Com cada dia, em dirigeixo a la feina. No sé què em trobaré, però espero que la jornada transcorri sense gaires entrebancs. Estic tranquil·la i això ja em dona la certesa que tinc guanyat gairebé un 80%. Obro els llums i gaudeixo del moment en el qual l'oficina, encara en silenci, permet els primers preparatius. Saludo els companys que van arribant. Comentem les novetats de la web que ens puguin afectar. Empleno l'expositor d'informació. Comprovem que tinguem prou sol·licituds i formularis. La màgia dels primers instants acaba de trencar-se. Sona el telèfon i al mateix temps apareix un grup de ciutadans talment baixats d'un autocar, amb destí a Justícia. No es coneixen entre ells, però coincideixen en el temps i l'espai. La feina s'acumula i les pantalles dels ordinadors il·luminen les nostres cares. Us confesso que m'agrada la feina que faig. M'agrada perquè em permet el tracte directe amb les persones per tal d'aclarir i satisfer els seus dubtes i peticions d'informació. M'agrada per la riquesa dels matisos que s'estableixen entre l'interlocutor i jo mateixa i que fa que el que explico mai sigui repetitiu. M'agrada per la satisfacció en comprovar que el ciutadà se'n va de l'oficina amb moltes més coses de les que esperava trobar. I això comporta un efecte sorpresa que sempre has d'agrair. M'agrada, en cas de conflicte, el repte que suposa capgirar una situació adversa, guanyant la partida amb eines tals com la paciència, conciliació, amabilitat, empatia... M'agrada guiar l'aprenentatge i reconduir les necessitats del ciutadà en l'ús de les TIC, per tal que esdevingui més autònom. M'agrada per la tasca d'investigació que suposa treure l'entrellat del que volen i necessiten. I sobretot, el que m'agradaria és poder demostrar que el Vuelva usted mañana de Larra és només literatura i que a l'oficina d'atenció al ciutadà on treballo les persones poden venir tantes vegades com vulguin perquè sempre seran ben ateses.